van ser convidats. La proposta que tenim a fer-vos és una mica peculiar. Volem fer un calendari eròtic. Però és eròtic o porno? No. Bueno, és insinuar sense mostrar res. Hi ha gent que diu que si hi hagués mostrat el poc hi hagués problema. Estem sotejant la colla. Depèn de les respostes que sí, respostes que no, respostes de només la part de dalt. Ah, però s'ha d'ensenyar la dita. O sigui, donar-li una mica un caràcter diferent, que s'ha fet moltes vegades, poder fer algun tronc o alguna estructura que sigui senzilla, amb nu, sense canalla, clar, però bueno, només amb faixa. Així, aquí entra la tècnica, no? I aquí entra la tècnica, clar. Sí, havia passat, feu una estructura de 4 o 3, o feu una cosa amb pinya. Potser més aviat un tronc, no? No una pinya, sinó un tronc. Bueno, si es pogués fer un tronc clàssic es pot fer tres pisos de tronc. Sí. Això era un tronc? Bueno, com no trobis 20 o més. Havíem pensat, per exemple, un pilar. Bueno. Sí. O sigui, un pilar, per exemple, de... Perquè us heu fet una idea. Ara us explicareu? Sí, seria. Però perquè te'n vagis una idea. Entenc? Però és un perill. O sigui, més o menys. Sí, seria? Sabeu bé, ara de la colla. O sigui, per exemple, eh? No, però que sigui suggerent, eh? Que no sigui ensenyant ni res, eh? Sí, que sigui. Per exemple, jo l'agafo amb una mà, vale? I amb l'altra em tapo. Vale? Una cosa així. A veritat no es veu res. Vale? O sigui, estic insinuant, m'ho vist per aquí pujat, estic insinuant, però no es veu res. Sí o no? Algo així. Tantes cases... Està bé o no? Sí, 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 evidentment és el vídeo de la prova. Why do you throw me like you do? Why? Why? No tinc vergonya, sort que molts pares no són castellers perquè mira, me les hereden.